un petit homenatge a totes nosaltres. A totes les que d'una manera o altra varen participar d'aquella aposta política i vital que va significar el Centre Social Ocupat i Autogestionat AMSA. Ara fa més de 20 anys, quan un grupet de joves vàrem entrar per primera vegada a la fàbrica abandonada AMSA, ens vàrem trobar en un espai apocalíptic. Merda per tot arreu, naus destrossades, olor molt ranci i maquinària de ferro rovellat amb el pas dels anys. Els més experimentats en l'ocupació d'immobles ens varen aconsellar deixar-ho córrer. Però nosaltres érem tossudes, molt tossudes. Així que vam decidir obrir un centre social aprofitant precisament aquells gegantins espais. Una gran nau, un edifici d'oficines i vivendes on obrir diferents espais. Ja veuríem després per què els faríem servir. De moment, tot era útil. I nosaltres ens sentíem imparables. Molta gent, moltes ganes, la certesa de que no teníem res a perdre i que tot estava per guanyar. Així que ens hi vam posar. L'ocupació de l'AMSA no va ser un bolet enmig del no-res. Dues setmanes abans s'havia ocupat el centre de Barcelona el Cinema Princesa, que durant la seva existència va aconseguir obrir una potent escletxa antagonista al cor de la ciutat postolímpica, objectiu neuràlgic de les institucions municipals i autonòmiques i dels seus megaprojectes urbanístics. En aquells moments, espais com el cine, l'AMSA, la Vaqueria, la Casa de la Muntanya, el Casal del Guinardó, l'Ateneu de Cornellà, aconseguien aglutinar multitud de persones i iniciatives que compartien el rebuig cap a una societat cada cop més adormida i atrapada en la pinça treball-consum. Així com la necessitat d'anar guanyant per nosaltres mateixes espais i projectes d'autonomia personal i col·lectiva, fora del control institucional i de les lògiques mercantilistes. Espais i projectes que qüestionaven models de vida i de relacions imposades i que ens permetien plantejar alternatives col·lectives a la mort en vida que representa el capitalisme. Per això ens vam dotar de les nostres pròpies eines d'actuació. La solidaritat activa i conseqüent amb les persones i les lluites afins, i en contraposició amb el silenci i la soledat que ens imposava el poder. L'acció directa i la desobediència social en tant que manifestacions visibles, públiques i actives, d'uns discursos i unes pràctiques que fomentaven la transformació del model de relació de dominació, tirant davant el nostre projecte. 20 anys després, seguim sense creure en els mecanismes que el poder ens ofereix per a la crítica social i política, ja que aquestes normes de participació ciutadana de la democràcia representativa estan pensades per la integració institucional de les lluites socials, per humanitzar el capitalisme salvatge i la globalització econòmica. Avui, com ahir, el nostre espai segueix estant als barris, als carrers, als ateneus i centres socials, en la construcció d'una comunitat crítica, radical i horitzontal. Ahir, avui i sempre, l'AMSA no descansa. Yeah.